Bueno, la veritat és que s'ha de començar coneixent gent, tenint contactes, fent petites coses, fent voluntariats. Com ja sabem, aquest món és molt gran, toca molts departaments, ja sigui cinema, sigui esdeveniments. Al cap i a la fi es mou per contactes, 100%, i demostrar que vals, perquè hi ha molta gent que vol entrar i tu has de ser el millor, com aquell qui diu. A part de fer pinya i ser bona persona, has de demostrar que arribes on l'empresa, on el client vol que arribis. Llavors, és complicat, però no és impossible. Però s'ha d'esforçar. Una persona s'ha d'esforçar per poder arribar on vulgui. Me llaman. Respecte a l'estabilitat econòmica, és una muntanya russa. A vegades estàs molt bé i a vegades estàs molt malament i no sempre cobres el mateix. Tot depèn de si tens més feina o menys feina, si fas més hores o menys hores, i al final has d'anar buscant una mica la vida. Els tècnics acostumem a ser autònoms i cobrem depenent de la feina que es fa cada mes. Per desgràcia no és una feina molt fixa, hi ha mesos que hi ha més feines que altres, no ho sé, per exemple a l'estiu es treballa bastant més perquè hi ha festes majors, hi ha concerts, i a l'hivern ens dediquem com més al teatre, hi ha com menys feina, d'alguna manera, però bàsicament això. Hi ha varietat, no sempre és fer de tècnic. A vegades és anar a buscar material, a vegades és fer feina de producció al despatx, és ordenar el magatzem, és arreglar aparatos o cables que es van espatllant durant els bolos i una mica es sobreviu així. El problema també és una mica que en el moment que entres a la roda pot arribar tot de cop. I vols agafar-ho tot, vols arribar a tots llocs, però és impossible. O sigui, arriba un punt que has d'aprendre a delegar i decidir què sí i què no. Perquè d'un dia a l'altre pot venir-te tot de cop i t'has de marxar a un altre país, tenies aquí projectes que has de deixar perquè estaràs a l'altra punta del planeta i, és complicat també. Fer de tècnic és una cosa que t'ha d'agradar molt perquè no tens horaris, té la part bona que pots viatjar molt i conèixer molta gent, però clar, constantment estàs fora de casa, si tens família això ho han d'entendre, compartir-ho, que hi ha molts dies que arribes a les 3 de la matinada i a les 8 del matí tornes a sortir per la porta i això, si tens canalla o tens parella, doncs és molt dur pels que t'acompanyen. Una anècdota que jo explico molt amb les meves nenes. Jo estava de gira amb una banda i portava des del mes de juny fora de casa i vaig arribar al mes de setembre. I a l'entrar dintre casa allò que esperes que la nena vingui tots. I el que va fer va ser agafar-se les cames de la mama i dir, ¿quién es este? Això va ser un punyalada primera. Aquí va ser el moment que vaig decidir no sortir més de gira i prioritzar feines que em poguessin coordinar amb la vida familiar. Bueno, a ver, desde el punto de vista del técnico, el viajar siempre es un fetiche,
un punto a favor para dedicarse a esto, pero joder, se viven momentos muy duros. Por ejemplo, en Dubái estar 4 meses prácticamente sin ver el sol, llegar de noche a la obra para hacer una instalación, salir de noche otra vez, comer precariamente, comer en malas condiciones, no tener vida social más de allá. Esas cosas que cuando imaginas cómo debe ser vivir de gira como técnico. ¡Guau, qué bonito viajar, conocer gente, cultura! Bueno, no conoces ninguna cultura, al final estás encerrado en un sitio, en una sala, en un teatro, entrando por la puerta de atrás, sin ver el sol, sin ver a nadie, sin tratarte más que con la gente que te acompaña en tu profesión, y es muy duro. Se hace muy duro y muy pesado. Al final es una manera de vivir y es la que decidimos muchos. Jo crec que és una part molt guai. Ara, sí que és veritat que fer bolos implica moltes hores, molta dedicació, viatges, pot ser estar fora, lluny de la família. Té parts bones, moltes parts dolentes, però moltes parts bones si t'agrada la feina i és un treball que t'ha d'agradar. Vull dir, si no t'agrada el treball es nota i no acabes arribant lluny. Si t'agrada, sí que pots acabar triomfant, entre cometes, dins el món dels tècnics i dedicar-te just a la part que t'agrada, perquè sí que hi ha bolos de posar 2 caixetes per una escola, però també hi ha bolos que te'n vas a un festival i pots fer un Canet Rock, pots fer no sé, qualsevol festival, un Mas i Mas, els que vulguis. Traient de banda tot el drama, la veritat és que si t'agrada el que fas, arribes a casa rebentat, però amb una satisfacció d'haver pres alguna cosa, d'haver salvat el bolo, de que hagi sortit bé, de tenir 300, 500, 20 persones que han disfrutat amb el show que tu estàs fent. I això és una cosa que no es paga, que no es paga. Bueno, este mundo que es tan abierto, y tan variopinto, siempre trae muchas cosas buenas, que es generarte una familia laboral que muchas veces se extiende más allá de lo laboral, sino a lo personal, que te ayudan siempre, y la parte, bueno, de ir por ahí de aventuras con bandas o con compañías de teatro, es viajar y vivir momentos de relajarse, echarse una cerveza, hablar con compañías distintas, con bandas, ver puntos distintos de vista, seguir aprendiendo de otras compañeras y otros compañeros de oficio. Se aprende mucho en los viajes, se lo pasa uno muy bien. Res, com a qualsevol treball, vull dir, aquí som companys de treball, bueno, inclús una mica més, no? Inclús jo diria que amics. Es comparteix molta cosa, si a més te'n vas de bolo junts o de gira junts i durant el dia, quan no tens res a fer, doncs et reuneixes aquí amb ells, doncs sí, és com si fos una gran família, la veritat. Més que companys ja són membres de la família. Ja ho fas tot amb ells, pràcticament. En referència a quins sectors, jo he estat en una fàbrica, he estat en un restaurant i la veritat és que com en aquest sector enlloc, en una fàbrica veus cada dia, veus sortir el sol per una finestra i el pont per l'altra, en un restaurant la part dolenta per mi és molt de cara al públic i en aquest sector el bo és que cada dia canvies d'escenari, de personal, de teatre i això està molt bé.